I abans d'anar al racó de pensar, posem una mica de ciència, perquè el Premi Nobel de Física ha reconegut aquest any la feina de 3 investigadors que han treballat per millorar el coneixement i l'evolució de l'univers i descobrir nous planetes fora del sistema solar. Són els anomenats exoplanetes. Els guardonats són el canadenc James Peebles, d'una banda, i de l'altra els suïssos Michael Mayor i Didier Queloz. I volíem aprofitar per comentar amb Joan Anton Català, màster en Astronomia, Astrofísica i Químic Quàntic, aquesta qüestió un moment. Joan Anton Català, molt bon dia. Molt bon dia, Mònica. Com estàs? Molt bé, i tu? Bé, fa dies. Escolta'm, explica'ns una mica, se'ls premia per haver identificat exoplanetes? A veure, el premi és compartit. Ara ho deia, són 3 científics, però en veritat el premi és partit en 2 parts. La primera, que és pel James Peebles, no és per exoplanetes, és per tot l'estudi teòric que ell ha fet sobre el Big Bang. Sí. El que va venir després del Big Bang i com l'univers s'ha anat expandint i com s'ha anat estructurant l'univers. Sobre aquesta part haig de dir que crec que és la primera vegada que s'atorga el Nobel a un treball que és purament teòric. Sempre el Nobel s'havia atorgat a un treball que podia ser combinació, però que hi havia una part com experimental o de descobriment. En aquest cas no és cap descobriment, és un treball purament teòric. I l'altra banda, l'altra part del Nobel sí que va al Michael Mayor i al Didier Queloz, i això és pel descobriment del primer exoplaneta, del primer planeta que es va descobrir que orbitava una estrella similar al Sol, però que va passar aquest descobriment fa 25 anys. Clar, però fa 25 anys, Joan Anton, que tu ens has dit moltes vegades, ells van obrir la capsa, per entendre'ns, eh? Exacte. Clar, Exacte. Fixa't que avui portem sobre uns 4.000 exoplanetes descoberts. Però ara els hi premien, els hi reconeixen aquell treball pioner que ells van fer l'any 1995. Va haver una entrevista, clar, quan es va assabentar al Queloz, que li havien atorgat el Nobel, de seguida els mitjans de comunicació el van entrevistar, i ell, una de les que es va dir és que el va agafar absolutament per sorpresa, ja no ho esperava. Al revés de com sí que ho havien esperat l'any 1995, els primers anys, que tothom em deia, escolta, em guanyaràs el Nobel. I diu, i mai passava, i ara ja ens havíem oblidat completament de que això fos possible. I mira, finalment li han donat, Finalment li han donat. Sí. Però la qüestió dels exoplanetes és important perquè a partir d'aquí s'ha començat a estudiar aquests milers d'exoplanetes que vaguen per l'univers, si a les atmosferes d'aquests exoplanetes hi ha activitat biològica, no? Exacte, aquest és el Sant Grial. El nostre Sant Grial és trobar planetes similars a la Terra. Jo aquí sempre un avís que faig a navegants és no hi ha versió 2 de la Terra, això ho he dit alguna vegada també en el teu programa, no hi ha versió 2 de la Terra, és només versió 1, és aquest, i aquest és el que hem de cuidar i hem d'estimar. Però tot això, el que estem intentant descobrir són planetes que es puguin semblar, que puguin ser rocosos, que puguin tenir atmosfera, que puguin tenir aigua líquida. I amb això estem. És una cursa que justament acabem de començar. Fixa't, ara dèiem 25 anys, i això és ahir que es va descobrir el primer exoplaneta. Se'n portem 4.000, que podria semblar una xifra gran, però només hem de tenir en compte que només a la nostra galàxia segurament hi ha més d'1 bilió de planetes. En portem 4.000 descoberts. I ara... Per tant, estem començant. Estem tot just a l'inici. I va ser bastant curiós, perquè com ara ens deien Joan Anton Català, a James Peebles ell ja no esperava, suposo, el Nobel, quan se'l va entrevistar per comunicar-li, se li va preguntar si podia donar algun consell als més joves perquè es facin científics, va respondre això. Sí que tinc un consell per als joves que entreu a la ciència. I heu d'entrar per amor a la ciència. Els premis i els guardons són encisadors, molt benvinguts, però no formen part dels vostres plans. Era al món de la ciència perquè us fascina. Això és el que vaig fer jo. I ens feia il·lusió passar aquestes paraules, saps per què, Joan Anton? Perquè tu ets una d'aquelles persones que ens ajudes a que ens fascini la ciència, perquè la saps comunicar molt bé. Et seguim en la col·laboració que fas al suplement amb en Roger als matins i del cap de setmana, i la veritat és que aquesta és la gran clau, no? Fascinar-te per saber, no? Sí, això és el que et mou. Et deixen, però, dir només una cosa. Hi ha una certa controvèrsia, i ara, per exemple, internet està bullint en aquesta controvèrsia. James Peebles, com et deia, se'l premia per un treball purament teòric,
on també hi apareix la famosa matèria fosca, que és un component de l'univers que no acabem d'entendre. I el que s'està dient per xarxes, i segurament això és veritat, fa molt poc es va morir la Vera Rubin, que és una senyora, una astrofísica que fa uns grans desenvolupaments en aquest àmbit, que mai se la va reconèixer i mai se la reconeixeran un Premi Nobel, perquè els Premis Nobel no s'atorguen a títol pòstum, i si tu fas història dels títols Nobel en física, només 3 vegades s'han atorgat a dones. Llavors aquí la gran pregunta és per què ara el Peebles, després de tot aquest treball que és teòric, que segurament se'l mereix, ningú està dient que no se'l mereixi, però per què ell sí i altres no, com Vera Rubin, que fa això, pocs anys que va morir, que va fer grans desenvolupaments en aquest mateix àmbit. No? Doncs queda subratllada la mancança habitual que hi ha, a més entre gèneres en el món també de la ciència. Joan Anton Català, moltíssimes gràcies, una abraçada ben forta. Adéu. Vinga, adéu.